Encetem aquesta tercera trobada del cicle de conferències La cuina del reportatge i avui tenim la sort de rebre la visita del periodista valencià Juli Esteve. Tot i que Juli Esteve va marcar el que va ser la seva formació universitària en àrees, diríem, allunyades de l'àmbit periodístic, com l'enginyeria industrial o les ciències químiques, la veritat és que molt prompt va començar una relació amb els mitjans de comunicació que a poc es va anar fent més estreta i que ja no ha abandonat mai. Ja als anys 80, Juli Esteve treballa en importants capçaleres del moment, com varen ser Diari de València i Notícies al Dia, dos projectes innovadors i trencadors respecte al periodisme que es feia a València en aquell moment, però que malauradament no aconseguiren reeixir, no? Perquè també les circumstàncies del moment eren molt difícils. Posteriorment, passà a treballar a altres publicacions i va ser redactor del diari El País i subdirector del diari Avui de Barcelona. La següent dècada dels anys 90 suposà per a Juli Esteve l'inici del seu idili amb el mitjà televisiu. En un primer moment, com a coordinador d'informatius de Canal 9, una experiència sobre la qual després pogué reflexionar com a coautor del llibre La televisió impossible, 10 anys d'informatius a Canal 9, publicat l'any 2000. Després de Canal 9, Juli seria el delegat de TV3 durant 9 anys, des de 1995 a 2004, i va ser en maig d'aquest any, 2004, quan encetà un nou projecte que és el que continua concentrant avui en dia les seues energies professionals i bona part de les personals, sospite. La posada en marxa d'aquest projecte, que va ser InfoTV, de la que és soci, promotor i director, li ha permès dur endavant molts treballs de qualitat, entre ells els documentals Algèria, el meu país, La batalla del Varsovia, Valencians de Mallorca i també la sèrie documental del Mongó a Manhattan, Valencians a Nova York, que completa una sèrie de quatre peces, Cap a la terra promesa, Adeu Amèrica, La guerra de sempre, Els valencians d'Amèrica. I ha sigut director i guionista d'aquesta sèrie. Bé, l'excel·lència del treball periodístic de Juli Esteve queda avalada pels reconeixements que ha rebut, la seva producció i trajectòria, entre altres el Premi Llibertat d'Expressió 2007 de la Unió de Periodistes Valencians a InfoTV o el Premi del Festival Cinema Ciutadà Compromès 2015 al millor documental per Cap a la terra promesa. A més, cal dir que InfoTV ha estat la productora amb més projectes seleccionats per a la futura RTVB, amb un total de 4 documentals triats per l'Alt Consell Consultiu. Doncs avui Juli ens parlarà d'un d'aixòs treballs del Mongó a Manhattan, Valencians a Nova York. Per tant, és una sort poder gaudir d'aquesta oportunitat de la seva mà de manera directa. Juli, quan vulguis, tens la paraula. Gràcies, Adolf. Quants de vosaltres, o quantes de vosaltres, perquè veig que hi ha una notable majoria de dones, sou de la Marina o de la Safor? Alguna volta havíeu sentit parlar de la migració valenciana a Nova York? Bé. No m'estranya, perquè d'esta història no és que s'hagi parlat moltíssim a cada poble, sí més en aquells pobles que realment van ser molt emigrants. Però a nosaltres ens havia cridat l'atenció quan sabèrem, ja fa uns quants anys darrere, que molta gent se n'havia anat. Perquè, clar, no era la migració habitual dels valencians cap a Algèria, que era la més natural. L'Algèria francesa era un país ric fins a la independència de l'any 62 i molts valencians emigraven per a fer temporades o per a quedar-se definitivament a aquell país on en el moment de la independència es calcula que hi havia 250.000 persones que eren valencians o descendents de valencians, és a dir, moltíssima gent. Algèria tenia un clima molt paregut al nostre, una vegetació molt pareguda al nostre, els valencians que anaven allà sentien parlar valencià o castellà i a tot estirar el francès que en 3 o 6 mesos podien començar a entendre'l o a parlar-lo, però la migració al Canadà i als Estats Units eren paraules majors. Perquè emigrar als Estats Units o al Canadà a principis del segle XX, que és de quan data aquesta migració, significava travessar l'Atlàntic durant 2 o 3 setmanes,
enfrontar-se a uns quants temporals i a ones de 6, 8, 10, 12, 14 metres i arribar a un país on no en tenien res. Els valencians que anaven allà dient que aquells parlaven una llengua del dimoni, no hi havia manera d'enterar-se què deien, on els costums eren diferents, on feia un fred en hivern que no podeu ni imaginar-vos. Els primers valencians, veureu en la pel·lícula, van a fer via de tren al centre del Canadà i si sabeu algo de com és el clima continental a la Sibèria o al Canadà, sabreu que en hivern, de dia, allí pots estar quasi a fosques i a 25 o 30 graus per davall de zero. I en aquestes condicions van treballar els valencians. Però per què se n'anaren tants? Per què se'n van anar 15.000 en pocs anys, fins al punt que hi ha poble com Orba, que de 1.000 persones que hi havia encensades l'any 10, hem trobat 580 entrades de valencians, de gent d'Orba als Estats Units, pels jornals i pels abusos dels senyorets. En aquella terra de la Marina hi havia un règim, si no feudal, pràcticament, s'abusava molt del senyoret, abusava molt del treballador. Se sap d'algun poble de la Marina on no es casava ningú apenes fa 100 anys sense que l'amo tastara, utilitzem aquesta paraula, la dona primer i després ja podia casar-se el seu jornaler amb ella. El dret de cuixa medieval encara estava viu en alguns pobles de la Marina fa apenes 100 anys, no? En aquesta situació, si damunt cobren jornals roïns, doncs la gent pega a fugir. Una de les coses que vam fer nosaltres en el treball, i ara vos contaré com se va fer, va ser intentar esbrinar els jornals. Quins eren els jornals? En l'època, en un lloc com Carlet, que està en la ribera del Xúquer, que té una séquia real del Xúquer preciosa des de temps de la conquesta, que se rega, ja es regava, ja hi havia tarongerar, al poder regar, la renda que donava la terra era superior i ahir, per tant, els amos podien i pagaven, de fet, uns jornals una miqueta millors. El jornal l'any 20 a Carlet era de 2 pessetes al dia, treballant de sol a sol, de sol naixent a sol ponent. Però, clar, al ritme que t'allunyes de València i te'n vas cap al secà, te'n vas cap a la muntanya, la possibilitat de regar desapareix i els drets dels treballadors també desapareixen. De manera que en la Marina el jornal era d'una pesseta al dia. I hi ha llocs de la Marina, com la Vall de Gallinera, que en aquella època no tenia encara carretera que la travessara. Si heu estat alguna volta en la Vall de Gallinera, hi ha una carretera que va de Pego a Muro, que travessa la vall. Però en aquella època no hi havia carretera, només podia arribar-se per senda de macho. I per tant, encara els drets humans els costava més arribar allà. Allà se pagaven 75 cèntims de pesseta. I en Otos, un poble de la Vall d'Albaida, ens han parlat de 60 cèntims de pesseta. És a dir, misèria i abús, a més no poder. Clar, quedem-nos en la pesseta que guanyava un jornaler de la Marina. Treballaven dos o tres dies per setmana. Això vol dir que podien guanyar dos o tres pessetes per setmana anant a jornal. Al cap de l'any, en 50 setmanes, podien guanyar 100 o 150 pessetes. Com no anaven a pegar a fugir, escapats cap als Estats Units o al Canadà, aquestes persones, si eixes 150 pessetes, que com a molt podien guanyar així, en tot un any, trencant-se el llom, cavant en la terra de l'amo, i l'amo abusant d'ells, a més, en Estats Units els guanyaven en una setmana. En una setmana guanyaven les 150 pessetes, que sí, tardaven un any a guanyar. I això explica que tanta gent se'n volguera anar. Perquè significava dues coses, eixir de la misèria i trencar per a sempre la dependència ancestral de segles que tenien en relació amb els amos de la terra. Era una història, per tant, que tenia una potencialitat social molt interessant i volien contar-la. I ara vos conté ràpidament com farem el treball. Sabien que hi havia gent, no sabien quanta ni d'on. Més o menys ho intuïen. I el que varen pensar és, ja que tenien temps i ganes de fer un bon treball d'investigació, el que van fer va ser, durant un any sencer, jo mateix no vaig fer una altra cosa durant un any sencer, al llarg d'una mitjana de 8-10 hores al dia, que és tard,
sentada davant l'ordinador i entrant en les pàgines web dels ports americans o d'entitats que tenen penjades a voltes de baix, a voltes pagant, les llistes de passatgers de tots els emigrants europeus que arribaven allà als Estats Units, van arribar en 30 anys uns 24 milions d'europeus, doncs amb molta paciència, com que sabíem els ports d'on havien eixit els valencians, que eren fonamentalment Barcelona, València i Bordeus, Le Havre, Cherbourg o Marsella en França, doncs començarem amb molta paciència, ja dic, a revisar un per un, una per una, les llistes de passatgers de tots els barcos que havien eixit d'aquests ports espanyols i francesos entre 1900 i 1920, perquè l'any 20 sabien que havia acabat la migració. I després de revisar 2, 3, 4 milions de noms, no ho sé, doncs anàvem trobant un a un o de 50 en 50, depèn de com fora l'expedició, el nom de tots els valencians que anàrem. I tenim la llista completa en nom, cognom, edat, estat civil, poble de procedència, família que tenen ací, coneguts que tenen allà, els diners que tenen a entrar, les característiques físiques, ho tenim tot arreplegat de 15.700 persones. Va ser una migració molt important. I, com que sabem d'on eren, podem arribar a la conclusió de que Pego va ser el poble que més gent va enviar a Amèrica, van anar 1.000 persones als Estats Units i al Canadà, que pobles com Orba, en proporció a la població que tenien, va ser el poble que més gent se'n va anar, i el que vam decidir fer era buscar els descendents. Com que sabem que la majoria van tornar, van anar a buscar els descendents amb l'ajuda dels ajuntaments respectius. I d'aquesta manera, al llarg d'un altre any sencer, sense utilitzar encara la càmera, hem de pensar que eren persones majors que necessitàvem generar confiança i destorbar-los el menys possible per tal de que poguessin sentir-se còmodes en la conversa. I anàrem a visitar-los casa per casa i vam anar a parlar amb 700 persones de 70 pobles diferents. El treball de camp és immens, més que suficient per a traure conclusions absolutament irrebatibles, però ens interessava perquè sabíem que ens donàvem compte de que com més gent aconseguíem entrevistar, no és que tinguin ja perfectament dibuixat el perfil, el retrat robot de l'emigrant, és que els casos concrets, els casos singulars que anàvem trobant eren espectaculars. Si en lloc de parlar en 700 haguem parlat en 2.000 persones, encara haguem trobat casos singulars més interessants, o com a mínim tan interessants com els que havíem trobat. Però en 700 ja teníem prou perquè era, ja dic, des del punt de vista estadístic és una brutalitat, un excés. Aquestes persones ens van contar històries de 1.500 dels 15.000 emigrants, ens van facilitar 12.000 fotografies i documents que vam escanejar, no se van dur res de les cases i vam poder catalogar 500 objectes que de manera reverencial encara se conservaven a les cases perquè eren objectes duts d'Amèrica pels pares, pels abuelos, pels tios. Van trobar una cinquantena o una seixantena de mundos. Mundo és com per la Marina de Safor, li diuen el bagul, això és un mundo. I allí, en aquests mundos, encara guardaven roba de casa, però eren els mundos que els pares dels abuelos havien comprat a Nova York per a dur la roba que havien gastat allà quan tornaren. No? Ja tenia molts objectes. I amb aquestes 12.000 fotografies, bueno, després ja seleccionàrem d'entre els 700 aquells 150 casos que ens semblaren més interessants. Ja no els farem una entrevista completa, només es preguntarem per aquelles coses que sabien que ens havien dit i que podien ser interessants. I vam fer, com dic, 150 entrevistes ja amb la càmera, sense focos. Això també és un detall important, perquè no volíem destorbar a persones generalment majors excessivament, fent servir molt d'equip que es poguera, ja dic, marejar. No? Volíem generar tranquil·litat. I sense focus, aprofitant la llum natural, pues, i sacrificant a voltes un punter la qualitat de la imatge per tal d'aconseguir la més bona possible de les intervencions, dels talls de veu que diem en l'argot, pues, van fer aquestes 150 entrevistes, la majoria sí, però també als Estats Units. I amb aquestes 150 entrevistes, 12.000 fotografies i imatges d'aquella època dels arxius americans i britànics que van poder localitzar, doncs era impossible fer una pel·lícula.
Impossible. En van fer quatre, perquè no cabia. Van trobar històries increïbles per a parlar no sols de l'anada d'aquelles 15.000 persones entre 1906 i 1920, sinó també de què passa quan tornen, de què passa quan arriba ací la guerra, la república, la guerra i la postguerra, perquè passen coses molt interessants ací i allà, entre els que estan ací, entre els que ja han tornat i els que encara estan allà, i volien també arribar fins al dia d'avui per veure què va ser d'aquells que es quedaren allà tota la vida i com van viure aquestes situacions típiques de la emigració, que és el cor i l'ànima i el cap partits en dos. I això no té cura. Hem trobat persones que han curat la seva enyorança de la terra anant i tornant, però quan arriba un moment en què ja tenen 80 molts o 90 anys, ja no poden viatjar, han de triar. I ahir el cor se'ls partits per a sempre. Moren tristos, perquè han deixat de veure els fills o els nets si han tornat ací o si prefereixen conservar els fills i els nets a prop, moren enyorant la seva terra. Però això és la migració. Vaig a començar ja la pel·lícula perquè no vull que enrotllar-me més, però sí que vull contar-vos un detallet de la pel·lícula anterior. Es deia Algèria, el meu país, i és dedicat a la migració valenciana a Algèria. Hi ha una dona que deixa en la pel·lícula, que ella viu a Xaló, també a la Marina Alta. Ella és nascuda a Alger, al si d'una família que ja parlava només francès perquè ja portaven allí dos o tres generacions i es va ensenyar el valencià quan va vindre ací l'any 62. I per tant, parla en accent francès que jo vaig a imitar per intentar posar-vos més en situació. La dona mos diu lo següent. Quan jo vaig sentir la frase, vaig dir, esta frase és per posar-la un marquet i penjar-la en totes les aules de totes les universitats del món i els instituts. Diu així la dona. La meva bisabuela era de Tàrbena. Tàrbena és un poble de la Marina, també. Va eixir de Tàrbena l'any 1870 i va arribar a les platges d'Alger en una pastera. I dius, ostres, que fort. Esta dona mos està dient que fa 140 anys els valencians emigràvem sense papers i desembarcàvem en pasteres en les platges d'Algèria. Vos sona la història d'alguna cosa? Si hi ha un poble en Europa que no pot mirar per damunt del muscle ni els emigrants ni els refugiats, som nosaltres que no hem parat d'emigrar conforme hem pogut, en papers, sense papers, travessant fronteres il·legalment o legalment, conforme hem pogut, vos ho puc assegurar. Bé, no vull que enrotllar-me més perquè jo m'enrotllaria en un tema que m'apassiona. Si vos pareix, anem a veure la pel·lícula i al final pues, xerrem del que vulgueu. Val? Gràcies. La misèria, n'hi havia molta per aquests terrenos. Ací hi havia una fam terrible. Això era una terra de secar. I allò va agarrar la filosera eixa que diuen, es van secar les vinyes. Si es volien casar, no podien casar-se. Si volien tindre família, no podien tindre família. Allò estava molt malament. No volia dependre de senyorets, perquè a senyorets sempre hi havia que llepar-los, com aquell que diu. Se'n va buscar-se pues, una vida millor de la que tenien, que era una vida ruïn. Oh, si se'n va anar, pues, a quasi totes les cases. Saps de que me'n recordo que hi havia un segó que ballàvem. I allò diu que el barco que duia cine, teatre, de gran riquea i de gran pobrea. I això que comença a veure cases que eren tan altes, diu, on han arribat? Allí n'hi ha pisos que es perdies de vista. Ell sempre dia, en mig carrer de Nova York n'hi ha per a pedres. I allí a Canadà es van posar a treballar a fer les vies del tren. Carreteres noves i el faltaven carreteres. A voltes s'anaven, a voltes hi ha una altra feina que es convenia més o estaria més lluny, canviaven. I fred, que ells no havien sentit mai aquest fred. Eren les faenes que els americans no volien. Quasi 15 o 18 vegades més del que guanyaven així al dia.
molt feiner, molt, molt, molt. Mon pare va vindre d'allà, en 2 anys que va estar, només sabia que 2 paraules. All right i command. Que no s'entenia molt. Diu, només saps que diuen yes, yes, yes. La miqueta de feina que havia, els americans i els altres a la calle. I no va tindre més remei que tornar a casa. Perquè el dia que no havia tornat mai. Li va saber molt de mal, perquè li agradava esta vida. I antes de gastar-se el que havien guanyat, pues em va vindre. Vam comprar el bancal i el vam obrar 3 cases, però 3 cases grans. Tots rics, tots ens vam fer rics, barat amb mon pare allà. Tots venien més moderns. Mirava diferent a les dones, que hi havia molt de machisme entonces aquí i allí no l'hi havia. Un dia que a quina mala hora se n'havia vengut. I ell més de 4 voltes he sentit dir, ojalà no haver vengut, allà haver sigut una persona així, no ha vingut. Perquè així no li va anar bé després. Un pobre com tots. Hasta que es va morir, pesarat de no poder tornar.